Tot i la pandèmia, els Mossos segueixen donant consells de seguretat a la gent gran. Aquest dimarts, l'Oficina de Relacions amb la Comunitat de la Policia ha instal·lat aquests plafons amb consells de seguretat que estaran disponibles avui i demà. S'hi donen consells per quan es vagi pel carrer i protegir les pertinences, i també a l'hora d'estar a casa i per prevenir estafes. La iniciativa apareix com una alternativa per arribar a la gent gran en un moment en el qual la situació sanitària no permet fer xerrades als casals com es feia abans. Si la valoració d'aquesta exposició és positiva, la idea és col·locar-la també a la tarda i presentar-la a altres municipis. Els consells que tenim són, sobretot, per la gent que vagi pel carrer, com ha de portar les seves pertinences, per dintre casa la gent que pots o no pots obrir, diguem-ne, que entra a casa teva qui tu vols, i també, en genèricament, el tema de les estafes. Tant estafes telefòniques com estafes realment que venen a casa teva.